hi havia Grimau, ni cap mort de Castells, ni la pell anarquista dels d'abans i després del difunt Puig Antic. Les cases del meu carrer són totes iguals. La gent peca, corre, bufa i calla. Es queixa del preu del peix, compra el mòbil més modern i diu pestes del govern. Voleu cardar? Falta uns anys. Millor enceneu l'aparell. I redona a sortir la tauleta redona dels amics del conill. El porc que ja no l'anava i era carn ja de la mort. I eren 3 qui l'aguantaven i encara pixava tort. El primer me l'alabava, el segon que el disculpà i el tercer que em va parlar com un pare de la pàtria i el conill que el coronava com figura de la història i esglaó inevitable de l'avui inevitable, lamentable, virulent i netament execrable. No és tanta pau social que sobreviu per l'asfalt. Jo escric i vaig nu, cap alt, de funció capital, fora el joc brut estatal, mort al vespre, tant se val. Fraga mort i l'animal tan lloat, retribuït, tan redit, reimprimit, mort d'ancià fins al llit. Visca la TV privada i visca també la teulada per pujar-hi i de biaix